de reconèixer que davant els titulars la hospederia para sanitarios estarà lista antes de verano ens ha costat veure que parlaven de l'estiu del 2018, perquè la setmana passada el diari d'Ibiza explicava que tot just s'ha publicat la convocatòria del concurs per la redacció de la primera fase del projecte en el diari oficial de la Unió Europea. Vist que, pensant sempre en positiu, la residència per acollir els professionals sanitaris de Can Misses no funcionarà fins l'any 2018, si me permet modificaré una mica la pregunta per saber si la seva conselleria té previst fer contractacions laborals de cara a reforçar l'estiu per l'Hospital de Can Misses, ja que en un futur immediat no tindran residència per allotjar-se, o si té previst alguna alternativa, perquè evidentment no se podran llogar un llit o un garatge com desgraciadament deia el periòdico d'Ibiza aquest diumenge. Gràcies. Clar que necessitam contractar professionals per l'estiu. I la residència, totes les previsions indiquen que estaran abans d'aquest estiu. Senyora consellera, m'ha donat una alegria i sincerament, les dates de vegades mos fallen una mica, però sí que és cert que hem de tenir en compte que la manca de personal no només és en l'estiu, perquè ara mateix fa poc sortia una carta del lector en el mateix diari d'Ibiza on explicaven que per manca d'anestesistes hi havia quiròfans tancats i no s'estan fent les operacions programades. I això passa ara i no passa en el reforç d'estiu. Vull dir, imaginem-nos d'aquí 4 mesos què suposarà. Per tant, jo li agrairia que mirassen, no crec que la falta d'especialistes sigui només una manca d'allotjament i d'espai, perquè crec que els professionals de temporada que pateixen a Can Misses no és només, com dic, d'això, i crec que és més bé un problema crònic que està bé que tinguin en compte i que ho resolguin com més aviat possible. Gràcies.